Xocolata blanca, xocolata amb llet i, per als més puristes, xocolata negra. Entrar en aquest obrador d'Oriol Balaguer és endinsar-se en el món de la bomboneria i la xocolata. Aquí fan tot tipus de peces, des de bombons i rajoles fins a figures artístiques com aquestes. Amb més de 10 anys d'experiència en aquest camp i nombrosos guardons, l'Oriol té molt clar que per elaborar una bona xocolata cal treballar amb una matèria primera excel·lent. I el secret, un gust intens de xocolata, un postgust llarg, que trenqui bé, i si prenem xocolata amb llet, també pues, xocolata amb llet té una cremositat, una intensitat a llet correcta, però que després predomini el gust de cacau. Al final, el més important del nostre ofici és que qui mana és el paladar. No? Per aconseguir-ho, en aquest obrador tot es fa de manera artesanal. Es fon la xocolata i després se'n fa el procés de temperament, és a dir, es posa la temperatura adequada per poder-la treballar, i amb motllos i patronatges donen forma al disseny que han ideat prèviament. A través d'aquest procés neixen figures com aquest ou trencadís inspirat en Gaudí que ha creat l'Oriol. És un producte excel, que agrada a la majoria de la societat, i a part pots fer el que vulguis amb ell. Amb la xocolata pots fer des d'un pastís a qualsevol cos, té un ventall de possibilitats molt gran. I hi ha un dels components que és la teobramina, que genera felicitat, endorfines. I qualsevol persona que prengui xocolata, que el primer que genera és un somriure. D'aquest obrador surten peces i figures amb textures i dissenys ben diferents, pensades per a tots els gustos. Ara només cal endur-se-les a casa per poder gaudir d'unes postres molt dolces. Perfecte, gràcies. Que vagi bé. Adéu.